Són els 17 acusats que, segons la Fiscalia, actuaven de forma organitzada a Magaluf per traficar amb cocaïna, èxtasis i cannabis. Varen ser detinguts durant l'estiu del 2017 i, quan se'n va desarticular l'organització, els varen requisar diferents quantitats de droga i de doblers en efectiu. Avui, al judici, tots han negat les acusacions. El primer, aquest home, l'exencarregat de seguretat del pub Mulligan. ¿Usted participó en alguna venta de droga o tenía que ver con esto? Soy un trabajador, estoy en mi trabajo. La majoria dels acusats són homes senegalesos que feien feina a pubs o eren venedors ambulants i pakistanesos que treballaven a un kebab de Punta Balena. També ells diuen que no tenen res a veure amb la droga que va ser intervinguda a l'establiment. Yo no sé nada de droga y no fumo, no, yo odio con esta gente. ¿Cómo puede decir que yo no tengo amistad con droguista? De acuerdo, no tengo más preguntas, señoría. Gracias. Muchas gracias. Yo sí puedo... Mi madre no me ha enseñado esta cosa. La Fiscalia demana per als acusats penes que sumen diversos anys de presó.